I tenim avui un altre capítol d'Alimentació saludable a Ser Maestrat, amb el nutricionista Cristian Fernández. Benvingut una vegada més als nostres micròfons. Moltes gràcies, Albert. Cristian, de què ens parlaràs avui? Doncs, avui voldria parlar d'un tema que a molta gent li pot preocupar o que en el dia a dia fem ús de la bàscula, en aquest cas, i molts cops veiem reflexat un número i no sabem si realment o ens preocupem massa per aquest número, no? O li donem massa importància. Llavors, avui voldríem parlar d'aquest tema i de cosetes que hem de tindre en compte en quant al pes i la nostra composició corporal, que també parlarem d'això. Sí, perquè la bàscula és l'eina més important que hem d'utilitzar per a si volem baixar de pes o com està això? Doncs no sempre. Hi ha altres mètriques també i realment el que és el pes ens dona un valor de tot el cos nostre, però hem d'entendre també que dintre hi ha uns components dintre del nostre cos i saber quina proporció hem de tindre d'una forma adequada aquests components que es composa el pes, doncs també és important saber-ho, no? No sempre, com hem comentat abans, reflexar. Ostres, peso tant, i ja hem de veure realment què és, no? Quina composició o de què està fet el tema del nostre cos. Llavors, a part del que és la bàscula, tenim també altres eines, també a consulta, que utilitzem per tindre més dades del punt de partida d'aquesta persona. Sí, perquè de què es composa el pes que veiem a la bàscula realment? Perquè, clar, també hi ha diversos números, no? De què parlem quan veiem aquests Sí, números? clar, quan un es pesa la bàscula i veu un número, en realitat està veient un munt de coses, un munt de components, per dir-ho d'alguna forma, no? Tindríem el que és el múscul, tindríem l'os, els ossos, tindríem també el que és el greix, també que ens preocupa molt, el greix corporal, també tindríem el que és l'aigua, també, glucogen muscular, glucogen també del fetge, tindríem inclús el que és els òrgans també, la pell, vull dir que es composa realment de molts components, de moltes coses i hem de prestar més atenció a vegades no tant en quin pes, quin número tenim a la bàscula, sinó aquesta composició corporal, no? Com està distribuïda. Tenim més greix, tenim menys múscul, tenim bona densitat òssia o no. Llavors ens hauria de preocupar també, a priori, a més del pes, rebre més informació sobre aquesta composició que tenim. Sí, perquè de bàscules que me deixen diversos components, no? N'hi ha de moltes que pots comprar per internet i també les professionals que soleu gastar vosaltres a les vostres consultes. Fins a quin punt són Sí. fiables aquestes bàscules que a la millor casolanes, que la gent pues, bueno, se'n fia així una mica? Se poden fiar? Més val Clar. anar a professionals? Com va això? Sí, doncs en realitat quan mesurem, jo personalment el que utilitzo a consulta és eines per separat. Per què? Perquè m'he donat compte, i he comprat moltes per internet i inclús molt bones, i veig que una bàscula que et mesura el pes, que et mesura el greix, que et mesura l'os, que et mesura no sé què, que et mesura tantes coses, a vegades no és tan fiable, i més en el pes. Llavors, més val, a vegades jo el que utilitzo són eines per separat perquè cada eina sigui bona i em mesuri una dada en concret, val? Com que cadascuna estigui fent una funció i no una bàscula on ja t'inclogui tot. Val? Llavors, simplement, el pes amb una bàscula normal i qualsevol. Tampoc fa falta gastar-se un dineral amb una bàscula, en aquest cas si ens vol reflexar el que és el pes. Després pel greix tindríem altres medicions, que després parlarem també de quines eines són, i què més? Això seria tot, en principi. Molt Sí. bé. Perquè quan parlem de la composició corporal, de què parlem exactament? Doncs d'aquesta distribució que comentàvem abans, no? De quins components té el nostre cos i en aquest cas sobretot valorar quina és la relació que tenim entre el múscul, el greix i l'os, val? La densitat òssia, el múscul i el greix. I aquesta proporció ha de ser correcta per tindre una millor salut, no? Llavors, sempre que valorem el pes, també hem de mirar, a part del pes, que ens reflexarà sempre, sortirà l'IMC, no? L'índex de massa corporal, que és la relació entre l'altura i l'alçada i el pes, doncs ens sortirà, a més, necessitem més informació dintre d'aquesta persona. Imagina't que tenim dues persones. Dues persones
de la mateixa alçada i que pesen el mateix. Imagina que pesen 80 quilos les dues persones. Tu les veus i podries veure que una està molt més definida, que té més musculatura, que està molt més ben repartit al nivell corporal, i una altra que té menys musculatura i té doncs, més greix a la panxa i a les cuixes, per exemple. No? Llavors, clar, pesen el mateix realment, però la composició és el que al final fa que una persona estigui molt més saludable o no. Llavors, realment també hem de prestar atenció no només a la bàscula, al número que hi posa, sinó també en quina és aquesta composició corporal. Vaja, o sigui que realment quan mirem lo de l'índex de la massa corporal, no, que si no recordo malament donen com a saludable entre 18 i 25, no mos podem fiar del tot, per lo que tu dius ara molt bé. Aquí està, clar. Té certes limitacions o excepcions. Per exemple, una persona que va al gimnàs o imagina't un noi, un tipus que és culturista, no? Aquestes persones culturistes realment tu els hi fas l'IMC i donen que estan en obesitat. Sortiria com aquest índex com que estan en obesos, no? Però realment no estan en obesitat. Què significa? Que la massa corporal és molt gran, però és en base a una composició corporal bona, en aquest cas que tenen múscul, no? Podem dir que, per exemple, un culturista té potser massa múscul, no? En aquest cas, però diguem que l'IMC és un valor que d'entrada ens pot servir per orientar-nos, però que hem de sempre acompanyar-lo amb més informació perquè només ens dona la relació d'alçada amb el pes. Llavors hem de complementar-ho amb dir, bueno, dintre d'aquest pes que ja tenim o aquest IMC, doncs quina proporció és greix, quina proporció és múscul, per saber en quin punt està també de salut. I com es mesura aquesta composició corporal? Ja has dit una miqueta, però bueno, mos ho amplis una miqueta més. Doncs sí, tenim diferents eines i com, bueno, m'havies preguntat abans en realitat, per mesurar la composició corporal no existeix un mètode exacte de medició. Sempre farem una estimació. Hi ha diferents eines que s'utilitzen des de a consulta, a laboratori, a hospitals, en diferents contextes, i poden ser una miqueta més o menys fiables. Val? Realment a consulta utilitzem un tipus de... Jo utilitzo un mando, un aparell, que fa un sistema de bioimpedància elèctrica. Què significa això? Que doncs, tu agafes aquest mando i amb les dades que has introduït del pacient recorre doncs, com una senyal per tot el cos i en funció de les dades que has introduït i de la velocitat a la que ha anat aquesta senyal quan ha recorregut el cos, fa una estimació del greix corporal que tens i de la massa muscular. Val? És bastant, no és que sigui fiable del tot 100%, però ens dona un bon marge a consulta orientatiu d'en quin punt està de partida. Val? Un altre també que podem utilitzar, que potser ja per més consulta a nivell nutricional, esportiva, per gent esportista, és amb una eina que es diu un plicòmetre, que és com una espècie de pinça i en diferents plecs cutanis del nostre cos realitzem aquestes medicions i amb un càlcul també matemàtic també en surt una medició de lo que és el greix corporal d'aquesta persona. Val? Llavors tenim aquestes dues eines a consulta que solem utilitzar i després hi haurien doncs, de més avançades, però clar, ja requereixen de més recursos. Per exemple, hi ha una que és un passatge hidroestàtic. Llavors aquesta t'hauries de ficar dintre d'una banyera i bueno, doncs és més complexa. No? Llavors aquest tipus de coses s'utilitzen més doncs, per tema laboratori o en segons quins hospitals. També hi ha un altre que es diu DEXA, que també fa com un escàner. Llavors, n'hi ha diferents, no? Però la més típica o la que veiem a vegades, com has comentat, aquestes bàscules que ja et mesuren de tot, aquestes fan la que et comentava jo, la bioimpedància elèctrica. Molt bé. I en cas de que els valors que ens surten en aquestes mètriques no siguin les desitjables per estar sants, no? Com podem millorar aquesta composició corporal amb l'alimentació? Doncs amb l'alimentació, una de les primeres coses, com a consell general que dono aquí a la ràdio, seria, una d'elles és incrementar el consum de proteïna, realment saber si estem ingerint suficient aport de proteïna o no, per estimular el nostre múscul. Després també hauríem d'ingerir una bona quantitat de verdura, sobretot doncs, que té molts més nutrients i que ens ajudarà també a desplaçar, junt amb la proteïna, la verdura de proteïna, al tindre un efecte molt saciant, ens ajudarà a desplaçar productes que ja són malsans i que ens empitjoren
la nostra composició, no? Com podria ser la bulleria, els sucres, tots els productes més processats o ultraprocessats. Val? Llavors, una forma d'evitar-ho és, en comptes de dir, bueno, trec això, dic, no, incorporo en la meva alimentació coses que indirectament ja em faran desplaçar aquests aliments. Llavors, més quantitat de proteïna, com a carn, peix, ous i llegums, i més quantitat de verdura, en aquest cas també. Val? Després hi hauria un bon aport de greix, però aquest greix haurà de ser sempre saludable, a través doncs, de l'oli d'oliva verge que tenim també aquí a Espanya, també a través de l'aguacate, dels fruits secs, d'aquest tipus de greixos saludables també. Val? Incluir-los dintre d'aquesta proteïna, d'aquesta verdura que hem parlat abans. I en funció de l'exercici físic que tinguem, de quina activitat física duem a terme, de quin moviment tenim, doncs podem incloure més o menys quantitat d'hidrat de carboni, com a pa, pasta, arròs o patata. Però fixa't que t'estic parlant d'aquests hidrats de carboni en l'últim lloc, val? Perquè normalment, o la típica piràmide alimentària, que un dia també si vols parlarem, no? Sempre ens donen a la base tots els hidrats de carboni, quan preferiblement sempre és millor aportar nutrients de qualitat, en aquest cas proteïna, després la verdura, els greixos que hem parlat saludables i per últim, i sempre en funció de l'activitat física que tinguem, inclourem més o menys quantitat d'hidrat de carboni, perquè si incluïm més i no el gastem, llavors s'acumularà en forma de greix i és quan començarem a guanyar pes en forma de greix i començarem a empitjorar la nostra composició corporal. Val? Llavors, aquesta seria una mica les recomanacions a priori que jo donaria per la població general, per totes les persones que ens puguin estar escoltant. I quin tipus d'exercici físic seria el recomanable? Doncs, evidentment, l'exercici físic és super recomanable, juntar-ho amb l'alimentació que hem comentat abans, incloure un bon moviment al llarg del dia, un bon estil de vida amb bon moviment, i incloure alguns exercicis d'activitat física. En aquest cas pot ser qualsevol tipus d'activitat física, però recomanaria que combinéssim el que és l'exercici de força amb l'exercici més aeròbic, més cardiovascular. Val? Llavors, doncs, si la persona va al gimnàs o fa activitat física a l'aire lliure, doncs pot combinar, i si fa 3 o 4 dies, doncs pot fer un parell de dies de força i un parell de dies d'activitat més cardiovascular. I si no, doncs, si fa menys dies, doncs ho pot combinar. Un exercici molt, molt bo doncs, podria ser per persones que no estiguin gaire entrenades o vulguin començar a millorar la seva composició corporal, seria fer exercicis, es denominen HIIT, és les sigles HIIT, que ve de l'anglès, que és High Intensity Interval Training, que fa una combinació d'aquests dos tipus d'activitat. Llavors, per exemple, doncs una persona que no està fent gaire activitat física podria començar a veure algun vídeo així per internet i ja es podria anar fent una idea d'aquest tipus d'esport, no? També, que li aniria molt bé per millorar la seva composició corporal. Cristian, i cada quant de temps tindríem que medir-nos això que diem, no? Aquesta composició corporal, cada quant tindríem que anar al nutricionista per a fer-ho? Jo recomano, abans que parlàvem de la bàscula, que a vegades hi ha persones jo tinc persones a vegades de consulta que es comencen a pesar cada dia o inclús diferents cops al llarg del dia, no? I després venen preocupats, és que mira, he pujat una mica, he baixat, no estic entenent res. Dic, no, és que no has d'entendre res, el cos va fluctuant també al llarg del dia amb el que et vas hidratant, deshidratant, menjant, que si vas més al bany o no. Llavors, l'ideal per pesar-se seria un cop a la setmana, sempre en les mateixes condicions. Per exemple, recent aixecat, després d'haver anat al bany, doncs ens pesem, no? Per exemple, doncs cada dissabte o cada dilluns, i ho fem d'aquesta forma. Un cop a la setmana és molt més coherent i podrem anar veient un resultat o un avanç de les nostres mètriques. Després, per les altres, jo aconsello també doncs, acudir a un professional perquè també ens faci una millor valoració de la nostra composició. Si notem que no estem tenint uns bons hàbits d'alimentació, d'exercici físic, o que inclús notem doncs, que ens sobren uns quilets o que no estem en bona condició física, recomano visitar un professional perquè ens doni un bon punt de partida, val? Sapiguem en quin punt estem i ens puguin donar unes pautes. Llavors, la recomanació també seria, un cop inclús per persones que no han de perdre pes i de més, visitar, doncs igual que visitem, per exemple, a vegades a un dentista per anar veient com estan les nostres dents, doncs regularment, un cop a l'any o així, poder fer una visita de nutrició per veure en quin punt estem, considero que també és molt important.
I també ser constant en el que mos diu a la consulta el nutricionista, bueno, el professional, no?, al que acudisqui per a mantenir, no?, a part de recuperar Totalment. aquesta composició saludable, també mantenir-la. Clar, exacte. Una cosa és... Clar, l'ideal és sempre, que jo dic, anar buscant un canvi d'hàbits, no? Perquè si busquem un resultat immediat i fent una tècnica molt concreta, molt extravagant, al final això no ho podrem mantindre i llavors la nostra composició tornarà a empitjorar. Llavors el millor sempre és anar cap a uns hàbits i a poc anar establint certs hàbits i anar incorporant-los en el nostre dia a dia, hàbits que sapiguem que vagin a millorar la nostra salut i sobretot en aquest cas, la nostra composició corporal, que va totalment lligada. Sí. Sí, perquè és lo important no tenir pressa, no esperar que en un mes ja està perfecte, perquè suposo que molta gent No, se desanima de seguida clar, i ja parla costum de seguir l'esforç saludable que havia començat i de seguida se tira enrere, no? exacte, és que és lògica. Imagina't que una persona porta, no sé, 7 anys en obesitat, no? I ara vol vindre i perdre en un mes no sé quants quilos. Clar, llavors tot té un procés, també. De fet, un procés saludable o per anar millorant la nostra composició corporal, doncs hauria de ser d'una forma paulatina, no? Una persona, per exemple, que vol perdre pes i vol perdre greix realment i no vol perdre múscul, o inclús vol guanyar-lo, hauria de perdre no més de mig quilo a la setmana de pèrdua de pes. Per què? Perquè sabem que si perdem més de mig quilo a la setmana, correm el risc de no perdre no només greix, sinó també de perdre múscul o inclús de perdre os. Llavors, per fer bé les coses, hauríem d'anar a un ritme coherent i per això també doncs, és millor guiar-nos per un professional que ens vagi dient en cada cas particular quina és la forma de baixar en el punt de partida en el que estigui i a quin ritme ha d'anar. Llavors, com a recomanació general, l'ideal seria per la població general també que ens es pugui estar escoltant, de dir, doncs, més o menys, si he de perdre pes, mig quilo a la setmana per perdre només greix i assegurar-me que mantinc el múscul. I al contrari, si la persona està molt primeta i ha d'engreixar, doncs també per no engreixar en forma de greix i engreixar només en forma de múscul, no pujar més de mig quilo a la setmana. De pes. Sí, sí, ha sigut molt clar tot el que ens has explicat i em penso que bueno, tots els nostres oients agrairan aquests consells i bé, Cristian Fernández, nutricionista, t'esperem la setmana que ve pues, amb un tema nou. Sí, perfecte, estaré encantat d'estar per aquí i bueno, també he preparat un vídeo a la meva pàgina web, us he preparat exclusivament per vosaltres, Sí. doncs si voleu entrar hi podreu també veure aquest vídeo on estic explicant 3 claus imprescindibles que necessitem si volem perdre greix. Digue'ns Molt sana i saludable. digue'ns l'adreça on podem veure aquest vídeo. Doncs la pàgina web és pierdebarriga.com. Molt bé, i ahir ja veran el vídeo on poder clicar i poder-lo visualitzar. Sí, hauran de posar el seu correu electrònic i ja els hi deixarà veure el que és el vídeo aquest que estem parlant, que és superinteressant, on explico 3 claus imprescindibles i després també, si la persona vol, doncs anirà rebent consells al seu correu electrònic en una forma de newsletter. Val? Segur que sí, perquè serà de molta utilitat i tenir també doncs, cada temps, no? Que cada quan arriba aquest newsletter? Té una cadència específica o sobre la marxa? Va variant, depèn, perquè vaig escrivint quan puc, però intento escriure doncs, cada 2 dies, cada 3 dies. La persona va rebent uns 2, 3 correus a la setmana. Tampoc soc tampoc vull ser molt, molt intrusiu i prefereixo donar coses de qualitat i quan puc escriure i tinc temps, doncs amb les persones que ja estan dintre de la newsletter, doncs ja els hi vaig rebent aquests consells que vaig tindre i tenint, i inclús són consells que a vegades doncs, la gent em ve i paga, no? Realment són consells professionals i que penso que poden aportar molt de valor a la persona i en concret doncs, sempre els oriento sobretot per generar bons hàbits, per tindre una bona alimentació, un bon exercici. Bueno, la persona que està allà, de promig, en 2 o 3 mesos ja es fa quasi una experta en nutrició. No? Llavors això m'agrada molt poder aportar aquest tipus de valor en la newsletter com estic fent. I ja et dic, la persona que ens estigui escoltant ara, doncs que entri a pierdebarriga.com i allà em podran trobar amb tota la informació. Sense dubte, amb l'experiència que ja tens i tots els pacients que han passat per la teva consulta, els teus consells segur que són de gran valor. I tant, i tant. Molt bé. Genial. Moltes gràcies, com diem Cristian Fernández, i fins la setmana que ve. Molt bé. Gràcies, Albert. Gràcies a tots.